muntar la impressora m'ha costat una miqueta perquè hi havia moltes instruccions i tantes peces i tan petites, pues, costava bastant. Jo, doncs, no havia conegut així impressores 3D, només sabia que existien i que aquí a Can Xic teníem algunes que alguna vegada vaig venir aquí a imprimir, però quan vaig veure que en aquest cas el faríem una, doncs em vaig interessar molt i vaig començar a buscar informació sobre què era, sobre aquest model, sobre què utilitzava, com funcionava. Quan tingui una impressora a casa, el que m'agradaria és poder dissenyar els meus propis models i dissenys. Jo quan tingui la meva impressora a casa meva, jo crec que el bàsic seria fer com regals de coses que li agradin a la gent.